Som la pols, som l'aire, som l'aire que respirem. Som i jo pujo les escales amunt i jo pujo les escales per cercar-te. Som la pols que respirem. Som i som tu i jo. Som com l'aire com respira. Som com l'aire com respira. Som la pols que respirem. Som i som tu i jo. Som, jo pujo les escales amunt. Som la porra de la policia. Corre la policia. Som la porra, som la púrria. Som. Corre! Som un riu que baixa. Som qui no riu. Qui has dit que riu? Som un riu i jo escales amunt. Som el riu que hi ha al terrat. Som el riu d'alta baix. I jo pujo quan som que som. I jo et cerco som que som. Som i corre, pam i pipa. I què em dius si no et dic res? Som la destrossa. Som la destrossa silenciosa. Som l'ascensor. Que es tanqui, que puja, que s'obre i que puja, que es tanqui, que puja, que s'obre i que puja, que es tanqui, que puja, que s'obre i que puja, que es tanqui, que puja, que s'obre i que puja. Som la metàfora inesperada, la que arriba tot de sobte. Som la metàfora inesperada, la que arriba tot de sobte.